Sí, sóc a casa en Jesús, aquest veí de Matadepera, que mentre esmorzava aquest matí li ha caigut un pi de grans dimensions al teulat de casa seva. I entrant aquí dins, realment la situació és desastrosa. Com podeu veure, hi ha teules per tot arreu, pel terra. El forat de sobre és realment gran, fins i tot, mira, veieu que encara hi ha restes de branques de pi aquí, per tant, la situació és realment complicada. Si et sembla, parlem amb ell? Bona tarda, Jesús. Bona tarda. Com ho vas viure, això? Perquè realment t'ha quedat la casa... Vaja, ha sigut el millor dia de la meva vida, no? Clar, jo estava esmorzant i resulta que, a part de tot això que esteu veient, hi ha el tema dels senglars, que normalment furguen per l'entrada de l'aigua, doncs sempre haig de tancar l'aigua, i pel matí he fet el cafè, he baixat les escales, he donat l'aigua per poder-me dutxar, i just quan ha de pujar per anar-me a dutxar, ha caigut l'arbre. Vull dir, 10 segons abans estava aquí. I ha caigut el pi. Jo treballo aquí a casa, perquè soc pintor, tinc l'estudi aquí de pintura aquí al menjador, i just donant l'aigua, he entrat a acabar-me el cafè, i ha entrat una muntanya de pols al menjador, i m'he trobat en aquesta situació. Han vingut els bombers? És a dir, l'estructura és estable ara mateix? Han vingut els bombers, gràcies que aquí a Matadepera un amic meu m'ha ajudat a insistir perquè estaven col·lapsats i res, han vingut, ha dit que havia de venir un arquitecte a mirar-se l'estructura, però res més. M'has dit que l'estructura de dalt són voltes catalanes i això ha fet que no cedís encara més, és a dir, que el dany podria haver sigut major, no? La casa es va fer quasi 90 anys enrere i es va fer en volta catalana, que és una estructura extraordinària, perquè això, una altra casa feta avui en dia, feta prefabricada de qualsevol manera, aquí m'hagués agafat el peu a qualsevol lloc de la casa i per sota això s'ha mantingut. Però igualment, doncs, clar, la situació és bastant desastrosa i ara mateix la casa no té sostre, bàsicament. I tot i així s'ha mantingut. Gràcies a això que m'han dit que aquesta volta catalana està feta d'una manera extraordinària i manté una capacitat de força fora mida. Tens assegurança? Qui ho cobrirà, això? La veritat sigui dita, jo visc aquí en una casa que va fer el meu avi fa quasi 90 anys, i això no té assegurança, jo treballo aquí, soc pintor, estic preparant una exposició pel maig a Barcelona i aquí reconec que no tinc assegurança i no sé com fer-m'ho. Ara mateix estic aquí en una casa sense sostre, demà de ploure i ara mateix no sé res més. Doncs moltíssimes gràcies a Jesús i molts ànims, perquè clar, realment, Gracet, com has vist, la situació és realment impactant. En Jesús, per tant, un dels molts damnificats per aquests forts vents, en aquest cas aquí a Matadepera.